Aquesta exposició es titula L'espí de la bellesa, art japonès dels segles XVI al XX, però, malgrat el títol, l'exposició no és un recorregut cronològic per la història de l'art japonès, sinó més bé un viatge pels diferents tipus de bellesa que podem trobar a partir de l'estudi de l'estètica nipona. El punt de partida és la bellesa natural, atès que la naturalesa inclou tot, també a l'ésser humà. Aquesta bellesa natural, la representació de la qual sempre està a mig camí entre el realisme i l'estilització, seria el tronc principal de l'arbre del qual eixirien les diferents branques que conformarien l'exposició i que serien els elements atmosfèrics i el paisatge que aquests condicionen i, d'altra banda, els elements del propi paisatge, és a dir, l'element mineral, a la mostra representat per una pedra semblant a una flor de crisantem. Després tenim els elements vegetal i animal, dins dels quals trobem motius que van més enllà de la pròpia representació per tal de convertir-se en símbols amb un significat especial per al poble japonès. I per últim tindríem l'element humà, que al seu torn crearia un altre món, que seria el món de la bellesa artificial, sustentat per la tradició. En aquest món s'inclouen el paisatge humà, és a dir, paisatges urbans i paisatges rurals, i també totes aquelles creacions artístiques, com podrien ser, per exemple, el teatre i la cal·ligrafia. Junt amb aquest tipus de bellesa trobem la bellesa elegant, que estaria mediatitzada pel gest, un gest ritual, un gest concís i bell en si mateix. Aquest gest ritual el podem apreciar, per exemple, en cerimònies civils, cerimònies religioses, però també en la pràctica d'arts tradicionals, com ara l'arranjament floral o la cerimònia del te, i també en la pràctica de passatemps familiars i socials, com per exemple la contemplació de la lluna, o la contemplació de les flors. Al seu torn, aquest tipus de bellesa ens portaria a parlar de la bellesa estacional, que és sempre una bellesa efímera i que està íntimament vinculada amb la bellesa d'allò marcit, que seria una bellesa legitimada per la pròpia filosofia budista que enfatitza aquesta idea d'allò transitori i que és una filosofia que ha exercit una enorme influència en la mentalitat japonesa. Per tant, us convido a tots a vindre a veure aquesta exposició i a descobrir els diferents tipus de bellesa que podem trobar al Japó.